Mazinger Z. Contra el terror i la maldat, Koji sempre ha de lluitar. Té l'ajut del seu robot, Mazinger Z. És un robot indestructible, és invencible. No hi ha cap força al món que Mazinger pugui aturar. És un robot fort i valent, sempre lluita per la pau. Per Koji és un amic amb qui sempre pot comptar. El poder i l'amistat d'en Mazinger Z.